Tots els carrers perpendiculars que creuen o van a parar a Balme són en plataforma única per als peatons, de manera que els vehicles són els que han de pujar quan arriben a Balme, travessar la vorera de peatons i tornar a baixar. És a dir, el peató no experimenta cap canvi de nivell, els vehicles són els que pugen i tornen a baixar. Llavors, una persona que camina per Balme, de Travessera de Gràcia cap amunt, no experimenta cap canvi de nivell ni té cap textura al terra per a que una persona invident pugui detectar quan està travessant algun d'aquests carrers perpendiculars al carrer Balme. Això suposa un perill greu per a les persones cegues, produeix una sensació d'inseguretat absoluta perquè estàs en mans dels conductors i de que siguin totalment responsables i vagin amb cura. I això no pot ser una responsabilitat única del conductor, el peató també ha de tenir control i saber on està circulant i no posar-se en perill ell mateix i evitar accidents. Doncs el problema que ens hi trobem és que vas caminant per la vorera i no saps si estàs a la zona de peatons o a la zona transitada pels vehicles aquests de baixa velocitat. No, ells no reconeixen cap senyalització en el terra. Per ells de fet, l'ordre que tenen és de parar els pas de peatons, però reconeixen les voreres, o sigui, la baixada de la vorera. Quan és llis, ells no saben on s'han de parar. És que no es nota ni el canvi de textura amb el que és l'asfalt. En el cas de que hi hagués una saturació de persones, no? Com pot ser el Passeig de Gràcia, doncs un cap de setmana, no? Que hi ha molta gent passejant, el gos que passa que encara veuria un lloc de pas més ràpid i ens portaria directament per la plataforma única, en lloc d'anar per la vorera. I clar, nosaltres no ho sabríem. No sé si sóc o no. Ara aquí, no? Aquí haurien de ser. Suposo que és això, no? Aquests que es noten aquí teòricament, aquests punts haurien de ser això, una informació per detectar que hi ha un avís de perill. Des de la plataforma que considerem és que aquests tags haurien de ser que realment es detectessin i no només en la zona d'encaminament, sinó a tots els dos costats del carril per avisar, tal com diuen les normatives de caràcter estatal, que això estàs entrant, que així estàs entrant en una zona de perill. Aquí ens trobem en un altre cas de plataforma única, que és el que ja heu vist amb anterioritat a Passeig de Gràcia i a Balmes, amb l'agreujant aquí doncs, que poden girar els vehicles sense que tinguem cap mena de senyal que ens indiqui doncs, que estem envaint-los i el seu terreny, per dir-ho d'alguna manera. No hi ha cap mena d'asfalt ni res. El terra és exactament el mateix tipus de rajola que seria la vorera. I llavors per això doncs, a nosaltres ens genera molta inseguretat. Ni hem vist el projecte mai ni se'ns ha demanat l'opinió sobre aquestes plataformes úniques. L'Ajuntament fins ara l'únic que ha dit ha sigut derivar la solució a les resolucions, als resultats del treball d'un grup que hi ha ara mateix a la Generalitat de Catalunya, al Departament de Benestar, que està treballant amb el decret que ha de desenvolupar les condicions d'accessibilitat. Estem treballant amb el grup de treball de plataformes úniques, d'adaptació a les plataformes úniques, que lidera la Generalitat, i per tant el que farem nosaltres és sortir d'aquest grup per tal de trobar una solució pròpia per a Barcelona. És molt clar que en aquests moments hi ha encaminadors, tractament de terrasses, etc. S'adapta molt a les necessitats existents, però aquells punts que siguin millorables els millorarem indiscutiblement. Sí, diuen que s'ho estudiaran, que ens diran alguna cosa, inclús la mateixa Organització Nacional de Cecs, la mateixa ONCE, els hi ha ofert tècnics especialitzats en aquesta qüestió, però l'administració està sent bastant lenta en aquest sentit.